Hola, som en Jaume Mora i avui faré d'inforeporter del Congrés de les Ciutats Intel·ligents. Som un grup de nens mallorquins d'un poble anomenat Artà. Ja fa molt de temps que preparàvem aquesta visita al Congrés de les Ciutats Intel·ligents. Fins i tot hem fet un llibre cada un. Vàrem preparar preguntes per dir-li en els homes de Smart City. I aquest llibre està en anglès? Sí, està en anglès, perquè ho vàrem fer tot en anglès. Què és una Smart City? Pues una Smart City és una ciutat intel·ligent que utilitza energies renovables per fer que les ciutats siguin més ecològiques. Hem vist drons, que són helicòpters que se piloten per control remot. Aquesta empresa els vol posar a les ciutats per fer els serveis d'urgència. Si una persona se troba malament, hi envien un dron per donar-li instruccions. Ara mateix t'estic enviant el dron, o sigui, tu ves explicant-me què és el que li passa. I una vegada estiguem allà et faig el diagnòstic. Al Congrés també ens hem trobat un robot que ens parlava. Nosaltres li hem cantat una cançó en anglès que parla de fer un món millor. Y fuerte aplauso. Com faries una ciutat més intel·ligent? Que la gent anigués més en bus i així no contaminarien tant. I jo faria una ciutat que quan arribes en el cotxe en deixes el cotxe en un pàrquing i per dins la ciutat a més pots anar en bicicleta. Us ha informat Jaume Mora per l'Infocar des del Congrés de les Ciutats Intel·ligents.